primer repte dels robots amb acció, del Codi Rocky. Codi Rocky! Ens agrada molt fer robòtica als nens de sisè aquest any perquè abans no ho fèiem i és molt guai. I ens agradaria continuar a fer-ho i ens agradaria continuar fent més reptes. Amb el Codi Rocky hem après la programació en blocs i encara seguirem aprenent més al Cristòfol Mestre. Aquest trimestre hem treballat amb el Codi Rocky i el que més ens ha agradat ha sigut programar les cares.